Què tal estan Benvinguts, una setmana més a l'anàlisi i programa ja sabem de debat de Telesafor, avui i després de la ressaca fallera hem sobrevisgut a les falles, anem a abordar un tema molt important que es va quedar en el tintet, es va presentar fa uns dies, parlem d'habitatge, totes aquestes mesures fiscals, patrimonials i urbanístiques, totes en conjunt per a facilitar d'alguna manera l'accés a l'habitatge a Gandia. Una, una, qüestió, la veritat, prou difícil, no només a Gandia, sinó a altres ciutats de tot l'estat espanyol, però ens centrem, evidentment, en la ciutat de Gandia. Com sempre, anem a abordar aquesta qüestió en representants de la Corporació Gandiana i ens la presentació, com sempre, el, el, el representant en este cas del grup municipal de Vox, el Ajuntament de Gandia Manuel Millet, gràcies, gràcies. per estar amb nosaltres gràcies. Una setmana més tome, eh, també contem en la presència en este cas de Guillermo Barber, com a representant del Partit Popular Ajuntament de Gandia. Guillermo, gràcies per estar amb nosaltres i després deixar res a cafallera encara més és d'agrair la presència de tots vostès Gràcies a nosaltres i no podíem fallar a esta, esta ocasió mm -hmm. També el que no podia faltar a esta cita parlant d'habitatge era el regidor especialista en el tema, estem parlant del senyor Vicent Mascarell, representant també del Partit Partit Socialista. Gràcies, Vicent, per estar amb nosaltres. Hola, moltes gràcies. I contem també com a representant, en aquest cas, de Més Gandia, en Esther Sapena, una setmana també en, en nosaltres. Gràcies, Esther, per contar la seva intensa. presència. Una setmana intensa, molt bon dia. Molt intensa i molt important perquè abordem un assumpte sense dubte, una d'aquestes eh, deutes que n'hi ha que té la ciutat i que és necessari abordar decididament al llarg d'esta legislatura. Anem a abordar aquesta qüestió en un segonets, però ens n'anem uns segonets primer a publicitat i a tornem a Ja estem de tornada, ho comentàvem a l'inici del programa, parlem d'habitatge, totes aquestes mesures que va implementar el govern municipal per intentar d'alguna manera atendre aquest deute important, deute que té la ciutat amb l'accés, la facilitar l'accés a l'habitatge. Anem a abordar aquesta qüestió, tota aquesta presentació que va fer el govern local i anem a veure què és el que pensa l'oposició, en aquest cas, en el representant de Manuel Millet, per veure quina és la lectura que fa d'aquestes mesures que eh, diu el govern que va a impulsar i sobretot quina seria l'alternativa que presenta ¿Qué presentaría Vox en este caso? Nosotros no coincidimos con la lectura de la situación que hace el gobierno municipal. Eh, no creemos que la gente no pueda comprar viviendas porque los precios sean altos. Eh, entendemos que la gente no puede comprar viviendas simplemente porque no tiene dinero. Tampoco creemos que el problema sea que no existan viviendas. El problema es que, eh, había cuenta de que existe... Una falta de liquidez por parte de la gente, eh, no hay nadie eh, interesado en, en construir esas viviendas, porque evidentemente esto es una ley de oferta y demanda, y si la demanda no existe o no tiene capacidad adquisitiva, pues evidentemente no, no va a existir oferta. Eh, llevamos una dinámica durante muchos años de destrucción de todos nuestros sectores productivos, estamos viendo lo que está pasando con la agricultura, lo que está pasando con la pesca, lo que está pasando con el pequeño comercio. Tenemos una promoción de turismo totalmente insuficiente en la ciudad de Gandía. Todo esto nos lleva a una situación en que la renta per cápita de los gandienses eh, se ha, ha disminuido un 30% desde 2008, al mismo tiempo que la inflación se ha incrementado otro 30% solo de, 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 desde 2020. La conclusión, ya digo, es que eh, la gente no tiene dinero. Por ejemplo, para comprar un piso de 100.000 euros eh, se necesita que la gente tenga un capital disponible en efectivo metálico de 35.000 euros, porque tiene que pagar parte de la hipoteca, porque la hipoteca solo cubre un 80%, tiene que pagar el 20% restante, tiene que pagar impuestos, tiene que pagar tasas, tiene que pagar gastos notariales. ...la gente no tiene esos 35.000 euros... ...con lo cual, evidentemente, llegamos a una situación... ...en la que eh, existe... No, ...no podemos decir que exista escasez... ...digo... Eh, no, ...pero la realidad es que no existe una situación... ...en que eh, Gandía esté construyendo nada... ...no hay ni una sola torre de construcción... ...en Gandía, solo está... ...creo que la torre de construcción del Palacio de, de Justicia... ...y evidentemente eso es un edificio público... ...y eso nos lleva a que la gente no se puede... ...no puede tener su propia vivienda... Eh, ...al no tener su propia vivienda... La tasa de natalidad también se ve afectada, no tenemos actualmente tasa de natalidad, estamos viviendo un, invier un, in un invierno demográfico. Tenemos 200 o 300.000 jóvenes que dejan España eh, todos los años y llegamos al problema de que bueno, tenemos un parque de viviendas de 10.000 viviendas eh, desocupadas en Gandía que podrían ponerse dentro del mercado de alquiler, pero no se ponen debido a que no existe una seguridad jurídica por parte de los propietarios de que eh, se vayan a pagar las rentas relativas a esas viviendas. ¿no? Pero bueno, si sí quieres lo comentamos en la segunda. La primera lectura està bé. Bé, en tot cas, senyora Sapena, parlem d'un problema important per a la ciutat de Gandia, no només estem dient que és un problema de Gandia, sinó que es veu a la resta de l'estat espanyol, però ens centrem en això eh, idea, i aquestes mesures que va habilitar l'Ajuntament de Gandia al govern local per intentar d'alguna manera des, desatascar aquesta qüestió. A veure, jo crec que és un, un problema que ens ha arribat, que pensaven que sols anava a ser eh, qüestió de les grans ciutats i que ara mateix a la nostra ciutat ja tenim un mercat molt tensionat on la gent té moltes dificultats per poder accedir. Ha crescut la població exponencialment els últims anys, ha baixat la, eh, la gent aturada, però, per tant, el eh, l'increment en la demanda ha fet que els preus se dispararen tant de lloguer com de, de la part de, de compra-venda. Jo d'oferta i demanda, no? Eh, el problema jo crec que, a més, afecta a més a la gent jove, eh, que no té recursos, i ahí crec que tots coincidirem en que cal prendre mesures, però cal prendre mesures d'una forma consensuada de la mà també de, dels constructors i promotors de, de la ciutat i de la comarca per tal d'establir un pla estratègic, i això és en el que està treballant el govern actualment en establir unes bases d'un un, un pla a llarg plaç a llarg i a curt, perquè és cert que també des del govern local ja s'han implementat moltíssimes polítiques que van en, en, en la intenció d'ajudar sobretot a la gent més vulnerable que no pot accedir a esta vivenda, que recordem és un dret constitucional. Val? Eh, s'han rehabilitat més de 610 habitatges ja eh, a través dels arros, hem tingut la capacitat com a govern d'accedir a moltíssimes ajudes, ajudes, moltíssimes més que altres poblacions i d'executar-les a tal Raval, a Beniopa, a la plaça Elíptica, eh, 8 4 milions d'euros eh, per a la rehabilitació d'habitatges en el carrer Safor, Benicanena i Ferroviaris. Que eh, el, el llistat provisional d'admesos eh, ja està publicat eh, per a les ajudes directes amb, amb el pla estatal per a la gent més vulnerable eh, per accedir a una vivenda s'han comprat també, el, el parc públic eh, local s'està ampliant eh, 14 noves viven des, eh, destinades per a lloguer social i 5 que estan ara mateix a punt d'adquirir-se crec que se van la línia però que no és suficient, que és cert que hem d'establir aquestes noves mesures que s'han proposat de la mà com hem dit eh, a partir del Consell eh, Social i, i Urbà eh, fer que totes aquestes mesures vagin implementant-se a la ciutat i ahí jo crec que és molt important que tots els grups polítics anem de la mà perquè el problema afecta el dia a dia de moltíssimes famílies de la nostra ciutat i hem d'estar tots a una. Entenc, eh, senyor Barber, que eh, el problema està ahí, el Partit Popular també el veu, no sé si coincidís en les mesures que va implementar el govern local, però sí almenys en la, en la lectura, no? que hi ha un problema i que n hi ha que abordar-lo d'alguna manera. Sí, efectivament, nosaltres coincidim en l'anàlisi de, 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 de que hi ha una necessitat real de, de falta de venda. El que, lo que nosaltres no coincidim és es que eh, se si mos diga, no, és que és un problema que mos hem trobat, no, anem a veure. Eh, jo crec que aquestes mesures, el que arriben és tard, perquè jo vull recordar que, que el Partit Socialista i Compromís porten molts anys governant aquesta ciutat. Eh, una de les propostes que podria fer el Partit Popular, o que haverà fet el, el, Partit Popular, és liberalitzar més sol no? eh, per a, per, a, per, a, per, a, construir més vivenda, no? i vivenda de protecció oficial. Però, clar, com anem a exigir eh, o com anem a demanar a un ajuntament de Gandia governat per Sol i Compromís que lliberalitza més sol o fa més reparcel·lacions de, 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 o zones on, on siguen per a construir vivenda, si les urbanitzacions que ha fet no les ha acabat ningú, com Marxuquera, com Marens, com Venècia... En, en, en Marxuquera, per exemple, n'hi ha gent que, que està pendent de que des de l'Ajuntament se'ls facilite per a poder vendre i ja fa i ja han pagat, eh, han pagat les seues quotes d'urbanització i s'ha pagat absolutament tot eh, i estan esperant que eh, pues de, per part de l'Ajuntament se finalitzi o se faci alguna eh, cosa algo per a poder vendre i poder construir. No? Jo crec que és un problema molt greu eh, també dir que el Pla General d'Ordenació Urbana d'esta ciutat pues és de l'any 80 i pico i porten quasi 90 90 modificacions, no? Jo crec que això eh, s'hauria de canviar, no? i des de llavors s'hauria de canviar i s'hauria de, de posar una miqueta les piles, perquè una miqueta agarrant eh, també el que ha dit eh, Manuel, és cert, eh, en Gandia no n'hi ha ninguna grua de construcció de, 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 vivenda, no? I no, és que no se, no que no se necessiten. A banda també hi ha molta vivenda tancada. Per lo tant, és algo que, eh, des de logo, representants eh, en el govern són els que tenen que prendre les, les decisions. En aquest sentit, he de dir que hem tingut 8 anys de botànic en la Generalitat en la qual tampoc s'ha fet res i hem tingut eh, doncs uns quants anys també de govern del Partit Socialista en, en l'estat espanyol a qui li dona suport compromís i que en aquesta matèria s'ha doncs, fet ben poc no? moltes promeses sí però després a l'hora de la veritat res no? i jo crec que des de logo no vaig a dir que s'ha arribat mal però sí que vaig a dir que s'ha arribat tard perquè la necessitat existeix ahir i n'hi ha, efectivament, l'accés a la vivenda de molta gent. I ja no parlem de vivenda social, que és un altre apartat que també necessitem i molta. Però eh, la gent jove té molta dificultat per a poder, per a poder accedir a una, a una vivenda a la nostra ciutat, cosa que en altres comarques no passa. És que ahir és on on el que a mi me, me, me preocupa una miqueta, no? No, no tens més que agarrar el cotxe i, i conduir una miqueta tant al nord com al sur com a l'interior i veure com n'hi ha municipis i n'hi ha pobles on sí que n'hi ha un moviment. Per què? Perquè influïs també el que n'hi hagi futur en aquestes comarques, n'hi hagi faena, la gent, la gent puga, tindre, eh, puga tindre una feina i poder adquirir una vivenda, no? una primera lectura també d'aquest problema, d'aquest greu problema que el govern local va implementar mesures. Seria ja bo, eh, senyor Mascarell, eh, desglossar-les, encara que sigui per trams i de forma resumida, quins seran les mesures que vol d'alguna manera implementar l'Ajuntament. La, sí, sí, jo, sense dubte, ara es posarem les mesures, eh, que ja s'ha apuntat algunes d'elles, però sí que m'agradaria sumar-me també a un cert diagnòstic que ha fet que el problema de la vivenda siga un dels més importants problemes que tenim els espanyols i els valencians especialment. No? A Gandia es donen una sèrie de circumstàncies que cal posar damunt la taula. No? Eh, s'ha incrementat el, el, número de poblacions, en els últims anys ha hagut un important increment, som 5.000 persones més que, que, que anys anteriors, som una, estem quasi en 80.000 persones empadronades, i si això li sumem que n'hi ha més gent treballant que mai, mai, mai havia hagut eh, tanta gent treballant i cotitzant a la seguretat social. Això fa que, òbviament, més gent, estabilitat laboral, més jornal, fa que hi hagi major demanda. La tormenta perfecta per a provocar un increment de preus que conjuntament a la inflació fa que accedir a la vivenda siga un verdader problema. No sol és per l'increment de preus, jo ahir dic, el, la vivenda és cara, sinó, a més a més, la falta d'oferta existent, almenys en primera vivenda, en, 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 en vivenda nova. Eh, L'Ajuntament no té les competències, no tenim les competències ni els instruments per donar resposta a aquest problema tan greu, però no renunciem a fer-ho. Pense que al final un govern ha de ser capaç d'arbitrar tots els seus recursos davant dels problemes de la ciutadania. I ho fem en distints fronts. L'Ajuntament el que hem fet ha sigut una sèrie de mesures fiscals, anem a baixar impostos per a la nova construcció, aquells promotors que vinguen a construir a la vivenda Gandia no pagaran impostos, i anem a rebaixar l'IBI, la contribució a les vivendes noves. Després, un increment eh, de les mesures de caràcter urbanístic, que és necessari eh, posar l'urbanisme al servei de la nova construcció a través de la modificació del planejament, ja està feta, és una realitat actual, ho vam encetar fa set mesos, una modificació que va permetre eh, que siga compatible l'existència d'oferta mixta en vivenda de pública i vivenda eh, de renta lliure, per donar ma major rentabilitat als inversors. És necessari anar de la mà de la iniciativa privada. Sost la iniciativa pública, no pot, sobretot quan no tenim les competències. I, per últim, l'aposta per la rehabilitació. Eh, som la ciutat de la comunitat valenciana amb més arros en marxa, som eh, més de 8 milions d'euros a través del Next Generation que van a possibilitar que se rehabiliten aproximadament 600 vivendes en la nostra ciutat que se sumen als arros existents. Vull dir, tot això jo penso que és una bateria de propostes eh, prou consistent. Serà suficient el temps, ho dirà. Però bueno, jo penso que això, i a l'espera de que la Generalitat Valenciana complisca els seus compromisos i en certa manera puguem donar una resposta també acompanyada de, de les normatives estatals, que són les Que pueden de alguna forma ayudar. Pueden ayudar, está comentando y agarran el argumento del de señor Mascarey y el señor Millet, eh, la generalidad, el factor e impulsor que te que jugar también la administración autonómica. ¿no? Eh, bueno, vamos a ver, el, el tema es que eh, la rebaja del IBI y del ICIO eh, que ha comentado el señor Mascarey depende también de la adquisición de o la aceptación por parte de madrid porque no re, recordemos que somos un ayuntamiento intervenido a consecuencia de que tenemos la deuda municipal más alta de toda la comunidad valenciana. Eh, luego el tema de modificar el plan urbanístico pues también es una cuestión que va a depender de dos administraciones la administración autonómica y la administración local. eso va a debonar muchísimo el, la cuestión porque sabemos que todos los trámites urbanísticos se ha apuntado por, por parte del señor Barber, es cierto que eh, tenemos un montón de urbanizaciones por acabar porque los planes urbanísticos no se acaban nunca. Es decir, es que la tramitación urbanística es eterna y tardan 10 años y 15 años y 20 años y todo está igual. ¿no?... Entonces eh, lo veo complicado. Y luego eh, creo que esa patata caliente, que en definitiva es el problema de la vivienda, eh, no podemos dejarlo caer en manos de los particulares que tengan un solar y al cual, al cual un poco pues se le obligue. O se le presione para que venda o construya, o al promotor o constructor que se le. Lo mismo, es decir, es, decir, es una cuestión que si queremos vivienda social, pues tiene que hacerlo el Estado, tiene que hacerlo el, el, el gobierno, no es una cuestión que dependa de los particulares, no podemos, ya digo, eh, trasladar ese problema a, a, a manos, manos privadas, ¿no? Eh, luego, la dependencia que tenemos de los fondos europeos, es decir, si no tenemos fondos europeos no podemos hacer nada porque, insisto, tenemos un, un gobierno municipal actualmente intervenido debido a las deudas del pasado y, como decía antes, el problema es que tenemos 10.000 viviendas en Gandía desocupadas eh, y esas viviendas no se ponen en el mercado de alquiler. Si se pusiera en el mercado de alquiler, pues seguramente el precio del alquiler bajaría. Pero es que no se ponen porque ha aparecido ahora un nuevo término que parece ser que va a aparecer en la próxima remodelación de la de las palabras de la, del diccionario de la Real Academia Española, que es inquiocupas. Es decir, es una persona que eh, entra como inquilino de una vivienda, pero eh, llegado el momento no paga. Y cuando no paga, el, el propietario intenta eh, desahuciarle, intenta echarle de la vivienda, pero este señor se va a asuntos sociales o, o algún organismo similar se le declara en situación de vulnerabilidad y a partir de ahí se queda en la vivienda. Con lo cual, es, esa situación provoca pánico en los propietarios que podrían estar poniendo en el mercado eh, todas esas 10.000 viviendas y no lo están haciendo debido a que, eh, evidentemente, esto genera una inseguridad jurídica total. Y, bueno, también decir que el, el tema de la vivienda es un tema totalmente recurrente, es decir, cada vez que hay elecciones... Eh, Sánchez nos promete que va a, van a haber 20.000 viviendas de protección oficial o 30.000 viviendas de protección oficial o 50.000 viviendas de protección oficial luego al final no aparece ninguna pero bueno es un tema recurrente ¿no? eh, siguiendo con el tema bueno pues eh, la actuación del Ayuntamiento de Gandía entiendo que es una actuación hasta cierto punto errática porque eh, bueno pues aparte de las urbanizaciones que como he comentado están todavía por acabar porque tenemos eh, Rafael Alcaid, Marchuquera, Les Folles, Quentuki eh, no se han recepcionado eh, hay muchísimos problemas, etcétera, etcétera, pues por ejemplo tenemos el tema del solar de Mercadona, que era un solar eh, de carácter residencial, pero luego se pasó a terciario, y luego utilizamos solares eh, terciarios para pasarlos a residenciales. Y luego está el tema del 10% que le corresponde al Ayuntamiento de todos los planes urbanísticos para vivienda de protección oficial, pero que no se utiliza para vivienda de protección oficial, sino que se utiliza para vender esas parcelas a precio, o intentar venderlas a precio de mercado. ¿no? Eso es un poco el Albert, obert, eh, Sapena, el senyor Millet, un, un, tema interessant, el tema del, del temor que n'hi ha en aquella gent que té possibilitat de, de llogar, denominava inclús in aquesta Eh, esta situació, hasta quin punt està generant confusió i inclús eh, temor per part de la població a l'hora de poder llogar les seves vivendes? A veure, és cert, jo, sense que cree precedent, eh, ahir coincidim, crec que eh, hem de buscar mecanismes per a donar seguretat als propietaris i que no tinguin aquest por, que és real, a jugar i després no rebre eh, per part dels inquilins pues, eh, doncs el preu acordat. Eh, jo crec que, que s'estan fent ja mesures que van en aquesta línia, eh, com les ajudes als propietaris en l'assegurança eh, del lloguer, però que és cert que caldria donar un pas més enllà i que tal volta caldria estudiar que l'Ajuntament fora garant eh, que se generara una bolsa de, de lloguer públic, eh, tot i que fora privat, en convivència amb l'Ajuntament i que se ficara com a gran l'Ajuntament dels possibles impagos que pogueren realitzar i així poder traure a, a al parc públic eh, la vivenda que està ara mateix paralitzada en la nostra ciutat. No se tracta de continuar construint, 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 quan tenim jo, la dada que tenien en 5.000 pisos buits, el senyor Millet ha dit 10.000, eh, no crec que en siguen tants, però bueno, també n'hi ha que contar que molta gent té la segona residència aquí i sumar això al parc de... Pa, pa, pa potenciar el lloguer, pense que no és adequat, que també són xifres. Eh, el senyor Barber, dir-li que des del Botànic sí que es van fer mesures, es va fer el decret de vivenda, el que vostès van intentar impugnar sense èxit davant del Constitucional i que justament va néixer a línia en què quan eh, dona eixa eh, possibilitat a la Generalitat de tindre una preferència a l'hora d'adquirir vivenda de transmissió que se vaig a transmitir, que ha sigut un i així poder continuar creixent eh, este part públic per tal de poder fer un joguer i una vivenda social. També es va aprovar en en extremis en l'últim plenari la llei d'habitatge col·laboratiu, que pense que també és una idea que, que quan comence a posar-se en marge eh, crec que també va ajudar molt. En altres eh, llocs, tant a nivell d'Europa com de l'estat espanyol, s'estan fent ja proves i la gent està compartint aquests habitatges, s'estan o construint o rehabilitant habitatges ja eh, on són els comuns en, uh, o en lloguer o en propietat i penso que és una idea que podria solucionar. També crec que hem de canviar un poc la mentalitat i començar a viure en, el, el lloguer, intentar que el lloguer siga també una possibilitat sobretot per a la gent jove. Eh, fins fa 20 anys eh, la gent no coincidia amb aquí, així en Gandia. Havien de ser propietaris. Eh, eh ja tots ens en una hipoteca, només eh, eixir de la carrera ja, pum, hipoteca. Mm. I, I tots hipotecats tota la vida. Crec que també hem de modernitzar-nos i canviar un poc la concepció percepció de que el lloguer és una opció bona i intentar pues, això des de l'administració eh, propiciar que ja realment un lloc era un preu assequible. Senyor Barber, eh, evidentment el propi govern eh, va ser el senyor alcalde, el senyor Prieto, el que va presentar esta, esta qüestió d'aquestes mesures, en el senyor Mascarell, etc. però donar-li importància a, la, a, les mesures que es podia implementar precisament en aquesta presència física del, del propi alcalde. Es sí. parlava aleshores de crear un pacte de ciutat. El Partit Popular sumaria a aquest pacte, eh, el guant? Anem a veure, eh, nosaltres, clar, que rebem el guant sempre quan parlem de temes seriosos. Anem a veure, jo estic completament d'acord amb el que acaba de dir eh, la regidora de Compromís, Esther Sapena. El crear una agència que, que, que es dediqui a gestionar una miqueta el parc de vivenda de la ciutat de Gandia. Però és que no, no recordem que aquesta agència ja existia, la va, la va fer el Partit Socialista i Compromís i la vam desfer perquè la finalitat era una finalitat més eh, política que de gestió. La agencia de la es que yo a asistir a sortechos de viviendas de VPO que mai en la vida eh, se han construido en esta ciudad. Pero tanto tienen que ser muy seriosos a la hora de hablar de, de vivienda y a la hora de hacer anuncios, no O sigamos a otros Wendit como un prieto anuncio mes, ¿por qué? Porque posee mendute eh, todo lo anterior. ¿no? Es decir, eh, la vivienda está claro que es un, una problemática que la. que, que lo, jo tinc molt clar que la competència no és municipal, que, en fi, que, ha, que, que influeixen molts factors, que la gent tinga feina, que tal però des de l'Ogo l'Ajuntament sí que té que ser un facilitador eh, per a diferents eh, canals, o sigui, un constructor o una empresa que vulgui fer una, una, una finca de vivenda que no, que no trobe traves en l'Ajuntament, sinó que trobe facilitats. No? Això no vol dir que se li faci ningú tracte de favor, en absolut, però sí que estic dient que eh, no podem criminalitzar, perquè des de l'Ogo en aquests anys, per els motius que siguen, s'ha criminalitzat molt a un sector, com és el sector de la construcció, sense tindre en compte tot el que portava darrere. No? Per tant, tornant a la teva pregunta, el Partit Popular, eh, un gran pacte de ciutat eh, per, a, per a millorar distintes coses, una d'elles com pugui ser la vivenda, per supost, però eh, no, agarrem el guant per, per el simple fet d'agarrar-ho, sinó per a donar-li seriositat i que siga veritat. O sigui, anem a veure, a a si no van a tindre a nosaltres eh, de, de, de darle un xec en blanc al govern, no, no, perquè aquest exemple ja l'han tingut. L'agència de l'habitatge que se va a fer, i de què ha servit? No va, no va servir absolutament de res l'agència de l'habitatge. I, I aquesta agència de l'habitatge, que la va fer Partit Socialista de Compromís, eh, en teoria se dedicava a això, que ho tenien que haver solventat. Per tant, tenim dubtes de lo que se vulgui fer. Senyor Mascarell, també s'ha abordat una, una qüestió interessant i també aquestes mesures lluiten eh, davant d'aquesta qüestió, com és l'especulació amb el sol. A nivell municipal és obvi que aquest fet està produint-se, senyor Mascarell. Bueno, és, és, un dels problemes, evidentment, de l'increment del preu de la vivenda. En està a la base de l'especulació. Per això, eh, justament per evitar l'especulació, hem posat en marxa el registre de solars. És un registre que ja està publicat amb l'objectiu de que aquells solars que estiguen en un espai públic sensible eh, i veiem que, que, que durant molts anys i dècades es, es eh, no se posen en el mercat, l'Ajuntament de manera forçosa eh, per evitar l'especulació i sempre i qual n'hi hagi alguna persona interessada en construir, se duen endavant, no? tant en sol de... Detall, un moment, quan parles de sensible, a què referís? Quines serien les pues, zones sensibles? Pues, fonamentalment jo parlo del centre històric, per del centre històric, parla part de zones industrials, també vinculades al registre, també l'especulació eh, del sol. Eh, jo penso que si ves cert és justa en, en, determinades mesures, quan ja es, es, es converteix en, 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 un escàndol, jo penso que n'hi No té sentit que en el centre de la ciutat hi hagi solars buits durant dècades o que en espais eh, industrials, malgrat la important demanda, ha, eh, durant dècades estiguen parats. Això sols es justifica o bé perquè hi ha un problema irresoluble de, de, de de conflicitat de propietaris o que perguin no la voluntat d'especulació. N'hi ha que analitzar-ho, ponderar-ho i posar-ho en marxa. Però jo no, no vull renunciar a contestar-li al, al Partit Popular. El Partit Popular parla de l'agència de l'habitatge. La, És veritat, hi havia un instrument però jo vull recordar que qui elimina l'agència de l'habitatge és el Partit Popular. I l'elimina baix el ridícul argument de que hi havia molts treballadors, n'hi havia cinc treballadors en l'agència de l'habitatge, que en aquest moment, en major o pitjor en cert, van posar en marxa probablement la política de vivenda de protecció més important. Mai s'havia construït vivenda pública fins a aquest moment i se va construir, se va, se va posar en marxa la rehabilitació de Simancas, se van construir i adquirir vivendes públiques gràcies a la qual tenim 200 vivendes actualment. I la van al Partit Popular, perquè n'hi havia molts treballadors, n'hi havien cinc, eh? Després va contratar en IPG més de 200 treballadors. Vull dir, és que a vegades n'hi ha que tindre memòria, o, senyor Barber, n'hi ha que tindre memòria i saber-ho. Eh, actualment eh, tenim vivenda. Saps quanta vivenda pública o en règim de protecció va construir el Partit Popular durant quatre anys? Zero. Les 200 vivendes que tenim se van fer en l'època del Partit Socialista. I li diria, i en aquesta legislatura, sos, en apesnes sis mesos, hem adquirit ja ya... 12 vivendes eh, públiques i estem en camí d'adquirir-ne 5 més. Insuficients, per suposat, però tot un gest. Anem a continuar eh, treballant en aquesta línia i, efectivament, no renunciem a que, eh, d'alguna forma, eh, puguem intervindre en el mercat. En un moment tan complicat com este, jo penso que les administracions deuen d'intervindre en valentia. Jo vull aprofitar per a fer un anunci que me dia prieto anuncis, doncs pues jo me a l'anunci de l'alcalde i vale la reflexió que ha fet la, meva compa la companyera Sapena l'Ajuntament està estudiant també els serveis jurídics està estudiant en els serveis jurídics la possibilitat de ser garant i avalista per a aquells veïns de Gandia que vulguin eh, posar eixes vivendes en ràdio de lloguer anem a fer-ho, si mos deixen, de forma directa o a través de eh, assegurances de caució. No és la primera vegada, s'ha fet abans, se pot fer, i pense que d'alguna forma ajudaria a que aquesta prevenció o port que tenen els, els, propietaris se puga salvar. I posarien en el mercat, si no 10.000, almenys en 500 jo ja me conformaria. En això jo pense que donaríem resposta a la demanda existent. Eh, té més importants, interessants en, en, qüestió de l'habitatge, però ho han recordat en aquesta taula. El ayuntamiento, señor Miet, no tiene competencias, pero es necesario abordar de alguna manera este asunto. Sí, es necesario, pero insisto, eh, no me gustaría que el ayuntamiento eh, pasara el problema y le cediera el problema a los titulares de solares, porque en definitiva entiendo que es un problema de la Administración, es un problema del Gobierno. Y es un problema de, de, bueno, pues de que se tiene que afrontar desde una perspectiva estatal, incluso, ¿no? el, el problema de la vivienda. Entonces, eh, claro, el, el decirle a un propietario que tiene un solar, ¿no? es que usted lo tiene que edificar porque está en el centro de la ciudad. Ya, pero si resulta que no me sale rentable, entonces, ¿por qué lo tengo que edificar? No, pues lo tiene que vender ya pero es que no me da el precio que yo entiendo que vale el solar ¿no? o sea, estamos entrando en la esfera privada y estamos eh, de alguna forma pues lesionando derechos que entiendo que cada uno de los propietarios tiene y son muy legítimos ¿no? y luego hablando del tema de la, de la vivienda social desgraciadamente en españa actualmente estamos por debajo de rumanía en vivienda social de vpo. Es decir, eh, se construyeron nada menos que 4 millones de viviendas desde el periodo 40 hasta el 80, pero desde el 80 hasta ahora no se ha construido prácticamente ninguna. El Ayuntamiento de Gandía, yo entiendo que el señor Mascaray hace su, los esfuerzos que puede, pero eh, evidentemente son insuficientes en una población que, como se ha mencionado, eh, roza ya los 80.000 habitantes. Y en unas circunstancias en las que esos 80.000 habitantes... No son nacimientos de, de, de Gandía, es decir, es gente que viene inmigrada con todos los respetos de otras partes del, del mundo, ¿no? Pero eh, en Gandía actualmente es una sociedad que tiene más fallecimientos que natalicios, lo cual es también un síntoma de esa decadencia que yo antes apuntaba. Eh, por otra parte, insisto, es decir, el problema fundamental es que si no generamos sectores productivos que generen dinero y que hagan que la gente tenga dinero, Evidentemente la gente no va a poder comprar vivienda y eso es entiendo el problema fundamental. Es decir, si nos dedicamos a destruir sectores en vez de a incentivar sectores no podemos hacer nada. El ayuntamiento actual está maniatado debido a esa intervención que tiene desde Madrid, debido a la deuda municipal y evidentemente pues bueno una medida posible nosotros tenemos en el decálogo de medidas de, de Vox la medida 47 que era lo que se ha apuntado aquí. Es decir, liberalicemos suelo que el suelo sea más barato y que consigamos que la vivienda sea más asequible. Es otra posibilidad. Pero bueno, tropezamos también con muchísimas trabas administrativas, burocráticas, que también entiendo que es otro problema importante. Es decir, la administración eh, muchas veces no concede licencias, pone todo tipo de problemas. Tenemos el caso de Maris de Rafael Caíd En fin, es una situación eh, bastante kafkiana, ¿no? Por ya, utilizar el término. Parlen de liberalizar el sol, señor pena a veure, com hem dit, les competències ahir també, pense que l'oposició eh, que ara mateix està governant a la Generalitat també ha de fer eh, el seu treball de nexe i de facilitar eh, esta liberalització, no depèn sols de l'Ajuntament ni tan sols de la Generalitat, com hem dit, és algo cosa que, que tots els governs han d'estar en sintonia i que ara mateix pareix complicat. D'ahir la proposta del govern de fer un pacte de ciutat, un pacte de ciutat no implica que el govern fa propostes i els de més estan esperant a veure si les complixen, Implica eh, ser propositiu, eh, implicar tindre quanta més gent pensant idees, eh, doncs més senzill buscar una solució. Crec que és un problema molt greu, amb una molt complicada solució, però crec que el que s'ha ficat damunt de la taula són mesures que són possibles des de l'administració local i que sí que tindran una repercussió directa tant en els constructors, promotors com en els propietaris. Aleshores, dins de les possibilitats d'aquest govern crec que estem fent tot el que està en les nostres mans i també demanaria als companys que feren que, la, que, el que és la comunicació amb la Generalitat i amb Conselleria fora molt més fluida de lo que és tant en habitatge com en altres temes molt importants que ara mateix aquesta comunicació és inexistent. Una complicada solució, senyor Marbert, que necessita, evidentment, la pota pública, però sense dubte i és necessària també aquesta part privada. Sí, efectivament, i jo ho he dit en la meva anterior intervenció, és a dir, l'administració, l'empresari, el, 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 el constructor, la empresa, de que trobar en l'administració un aliat, no?, a l'hora de, de, de llicències, a l'hora de, de facilitar-li pues, bueno, pues, el, el, desenvolupament de la seva tasca. Jo he, he, de trencar una llança en, en, en el discurs de, de tan soe de, compromís, no?, eh, perquè Este per mi no és el soi el compromís que va a importar a Europa el model urbanístic de la Comunitat Valenciana, que per cert, Europa li va dir que conforme havien anat que tornaren. No? Jo crec que el tema de la vivienda és un tema molt seriós. Efectivament no és un tema únicament eh, municipal, eh, eh ni siquiera autonòmic. No? Jo crec que Manuel eh, ho ha definit eh, perfectament. Si la gent no té feina, ni pot llogar ni pot, ni, ni pot adquirir res. I en aquest sentit, pues, bueno, eh, el senyor Mascarell ha fet l'anunci de que l'Ajuntament eh, està estudiant la manera de fer algun tipus de, de garantitzar als propietaris eh, de garantitzar els propietaris eh, pues bueno, que, que, que els joguers i les vivendes tinguin una seguretat jurídica pues des de logo és d'agrair no? no és no la tendència que han portat fins ara però des de logo és es tot aquest canvi benvingut siga no? perquè des de logo la, la necessitat està ahí eh, no podem permetre nosaltres que estem eh, dirigint l'Ajuntament de Gandia dirigint govern i oposició eh, no podem consentir que Gandia cada vegada eh, bacha a menys, eh, no podem consentir que Gandia perga oportunitats i en aquest sentit, pues, sí, haguem d'anar de tots de, de, de la mà. Senyor Mascari, vostè, a més, evidentment, de regidor, també de professiós, eh, advocat, uh -huh. què pensa d'aquesta situació que estava comentant el senyor Millet de vores lesionats, d'alguna manera, alguns drets de propietaris, per exemple, d'un sol que es veuen obligats a, a vendre. Aquesta eh, situació repercutís, evidentment, en, seus, en els seus drets, d'alguna manera. bueno, el que otorga i lleva drets en, en, en l'ús urbanístic és, és l'administració. Vull dir, un no té un bancal i és un bancal, i és l'Ajuntament, és l'administració qui, qui decideix revaloritzar aquest espai. No? Efectivament, per un bé major, que és el servei públic, en general, si al final Eh, hi ha una persona que, que, que hi, ha, hi ha un espai on no se construeix i hi ha una carencia de vivendes, doncs pues, algun tipus d'intervenció té que haver per a l'espai públic òbviament garantint els seus drets però posar pues, perquè una cosa és, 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 és el dret que té i una altra cosa és especular sobre un dret i això ja és més que qüestionable. I en qualsevol cas també vull ficar el foc en qui té les competències, que és la Generalitat Valenciana el govern de, del Partit Popular del senyor Mazón porta ja nou o 10 mesos governant i ja ha tingut temps suficient per fer coses i jo no he vist que hagi fet absolutament res en el mes estiu ens van demanar la licència d'obres per construir en Sant Anna tenen el projecte Judit Pecat per a construir eh, més de 50 vivendes en règim de lloguer l'Ajuntament en 10 dies li va donar la licència d'obres ja fa 8 mesos que la Generalitat té les licències d'obres per a començar una construcció vital que generaria 40 vivendes en règim de lloguer i encara no ha començat és hora ja també de demanar-li responsabilitat al senyor Mazón i al Partit Popular, perquè porten 8 mesos a pogut començar les obres, tenien el projecte fet, tenien els diners adjudicats i no sabem encara què ha passat. Vull dir que comencem també a mirar a qui té la responsabilitat en aquestes primeres tres intervencions anem a, deixar-ho per anar-nos a publicitat un momentet i tornem de seguida en les principals conclusions d'aquest assumpte, aquest, aquest apassionant assumpte referit a la vivenda, l'habitatge d'alguna manera, aquest problema que té la ciutat de Gandia i com, quines mesures va implementar l'Ajuntament per intentar solucionar eh, i facilitar l'accés d'aquest dret a, a la vivenda. Ya estén de tornada, parlaren de esa cuestión, el habitat, y cómo está el Ayuntamiento de Gandía intentando abordar este importante asunto y cómo facilitar el derecho que tienen las personas a acceder a ese habitat. Ya estén en la parte de conclusiones, ni más repasar quiénes serían esas principales conclusiones, y con siempre en el señor Millet, per par de box, quiénes serían las principales conclusiones del debate. Eh, considero que, en primer lugar, hay que incentivar los, el sector económico privado. La, la gente tiene que ganar dinero, eh, se tiene que generar riqueza, generar riqueza, eh, no, es algo que no estamos haciendo. Tenemos que li liberalizar suelo, es decir, menos trabas burocráticas, menos, menos problemas con la administración y sobre todo tenemos que dar seguridad jurídica a todos los que tengan eh, viviendas para que las pongan en alquiler sin temor. a que ocurra lo que está ocurriendo ahora que es el problema de los ocupas o inqui-ocupas que en definitiva generan una situación en la que finalmente esas viviendas no aparecen en el mercado por el miedo de los propietarios Senyora sí, Sapena, conclusions Doncs penso que com a govern ens toca assumir responsabilitats tot i no tindre les competències amb valentia, diàleg, amb consens i vetllar sobretot pels drets dels nostres joves i de la gent més vulnerable a la que hem de facilitar-li aquest accés a, a un lloguer, eh, a una vivenda digna i de qualitat, eh, a un preu assequible i generar les oportunitats i les condicions necessàries per a que en la nostra ciutat ningú puga quedar-se sense aquest dret a l'habitatge. Senyor Barret. Bé, doncs aquestes mesures que ha tret el govern, com he dit, arriben tard. Eh, la veritat és que no tenim molta, moltes esperances de que, de que canvien perquè els antecedents que té el, el govern que va tirar les anteriors mesures eh, endavant eh, no, no han donat ningú resultat, per tant, estarem a l'expectativa. El tema de la vivenda és un tema molt seriós i, des de l'ho, el que no podem abordar un problema és eh, culpabilitzar els altres o el que parten 100 dies o, o 3 mesos governant i posem el punt final del senyor Mascarell. Bé, bueno, la... jo penso que l'ex que, en certa manera, coincidim tots, és la necessitat de la col·laboració público-privada. L'administració a soles, i sobretot l'administració local a soles, no pot fer front a l'important problema i falta d'oferta de, de, de vivenda. En aquest sentit, anem a treballar amb, amb l'inversor privat, la iniciativa privada, donant los facilitats, rebaixant los impostos, impostos, però sense renunciar també a la necessitat, de, des de l'Ajuntament, de facilitar als joves les persones i més recursos una vivenda ben propietària en règim de lloguer. Pensa que és una tasca que paga la pena, complexa, evidentment, no ràpida. Aquestes vivendes d'avui demà no comeixen a aixir vivendes com si en setes, però bueno, pensa que estem en la línia i en aquest sentit veurem la llum en els propers mesos. Un repte important, el d'intentar que la ciutat tinga i, xa, i xa accés a la vivenda, facilitar eh, tot el que és l'habitatge a la nostra ciutat, que evidentment és un repte i és necessari abordar, i almenys totes les forces polítiques així presents, així ho reconeixen, n hi haurà eh, discrepàncies en com abordar el, el problema, però sí que és necessari abordar una solució i tots ells, ho han, uh, ho han ressenyat en el programa d'avui. Senyor Miet, senyor Mascarell, senyora Sapena i senyor Barber, moltíssimes gràcies per haver vingut en un dia tan complicat com este de la ressaca fallera. Eh, es ve que tots molt serens i molt tranquils després d'esta eh, avalanxa que han tingut en, en la ciutat de Gandia, que la veritat ha sigut molt positiva per a la ciutat, moltíssim turisme i molt de bo aportat per a la ciutat aquestes este, noves festes, que no res, estem de nou, en Semana Santa. Això no, no, no. continua, no fet només que començar. Es deixem així fins a la setmana que ve en un nou programa de l'anàxia.